A la mort del general Franco, les lleis fonamentals preveien la continuació del règim franquista, transformat en una monarquia no democràtica. Però, des del novembre del 1975, es va desenvolupar a Espanya un procés de transició política amb la Constitució del 1978, on es va establir una monarquia constitucional. A Catalunya, la reivindicació d'autogovern va portar al restabliment de la Generalitat, a l'elaboració d'un estatut d'autonomia i a la celebració de les primeres eleccions autonòmiques el 1980. La transició es va desenvolupar entre l'any 1975, amb l'accés al tron del rei Joan Carles I, i el 1982 amb l'arribada del poder al PSOE. Aquest era un partit d'oposició franquista. El 1982 es va iniciar un període de normalitat democràtica. S'han anat alternant el govern al PSOE, 14 anys en el poder des del 1982 al 1996, i el Partido Popular durant 8 anys, des del 1996 fins al 2004. El 2004 va tornar a governar el PSOE revalidant el seu triomf a les eleccions del 2008. Els inicis de la transició, 1975-1978, immobilistes, reformistes i rupturistes. El panorama polític a la mort del dictador, el 20 de novembre del 1975, presentava 3 alternatives. Els immobilistes defensaven la continuïtat del franquisme. Els reformistes apostaven per una reforma promoguda des de les mateixes institucions que culminés en una lenta i limitada democratització del règim, i la majoria de l'oposició antifranquista es trobava inclinada per la ruptura amb la dictadura i la construcció d'un sistema polític liderat per les forces democràtiques. El govern d'Àries Navarro. 2 dies després de la mort del dictador, el 22 de novembre del 1975, Joan Carles de Borbó, segons les previsions de la llei de successió, va ser proclamat rei. El monarca va disposar que continués al capdavant del govern Carlos Àries Navarro, que va incorporar al seu gabinet els reformistes Manuel Fraga Iribarne i José María Areilza. Àries Navarro va presentar el seu programa de govern a les Corts i, evidenciant el continuisme del franquisme amb les lleis extremament restrictives, el plantejament reformista va estar insuficient. Les mobilitzacions populars es van unir en la Coordinació Democràtica, la Junta Democràtica i la Plataforma de Convergència Democràtica, creades als anys finals del franquisme. Proposaven la ruptura democràtica, un procediment constituent que, per mitjà d'un govern provisional i d'eleccions generals, posés les bases d'un nou sistema polític. A més de l'Assemblea de Catalunya, a Catalunya, tot integrant 11 partits, es van crear el Consell de Forces Polítiques de Catalunya al final del 1975. Les forces antifranquistes van perdre la iniciativa i van promoure una sèrie de mobilitzacions populars, com manifestacions o vagues, reclamant les llibertats democràtiques, l'amnistia pels presos polítics i els estatuts d'autonomia. Diversos sectors van estar en vagues durant diverses setmanes, com per exemple a Madrid, i en fort ressò també a Catalunya i al País Basc principalment. El govern de Suárez i la reforma política. La dimissió d'Àries Navarro el 30 de juny del 1976, en part deguda a l'oposició del rei Joan Carles I i els seus col·laboradors, va fer que s'imposés com a successor Adolfo Suárez, procedent dels sectors reformistes del Movimiento, que acceptà conduir les reformes des del govern. Després d'accedir a la presidència del govern, Suárez va iniciar contactes amb forces democràtiques. Va proposar la llei de reforma política, que reconeixia amb limitacions els drets fonamentals de les persones, la potestat legislativa i preveia un sistema electoral democràtic. Al referèndum del 15 de desembre del 1976, la llei va estar sotmesa i es va ser aprovada pel 81% dels votants. L'oposició d'esquerres la trobà insuficient, encara en la clandestinitat es situaven en el 30%. La construcció de la democràcia. Mesos després de l'aprovació de la llei de reforma política, va tenir lloc un procés d'intenses negociacions entre el govern i algunes forces polítiques democràtiques per preparar la celebració d'eleccions generals. Però, mentrestant, es multiplicaven les mobilitzacions i les demandes de democràcia, tant al carrer com a centres de treball o universitats. Es va completar el camí vers a la democratització amb una sèrie de decrets que van permetre la llibertat sindical, una amnistia per als delictes polítics comesos durant el franquisme i la legalització dels partits polítics. Alhora, es van anar desmantellant totes les institucions franquistes. Es va dissoldre el Tribunal d'Ordre Públic
el Movimiento Nacional i el Sindicato Vertical. També es van legalitzar els partits com PCE i PSUC. Les primeres eleccions democràtiques. Les eleccions generals van quedar fixades pel 15 de juny del 1977 i s'hi van presentar la majoria de partits que havien vertebrat l'oposició al règim de Franco. Manuel Fraga Iribarne va crear l'Alianza Popular i des del govern es va constituir la Unión de Centro Democrático, amb Adolfo Suárez com a líder. La jornada electoral es va celebrar amb una normalitat absoluta i amb una alta participació. El triomf va ser per la Unión de Centro Democrático i el PSOE va quedar en segon lloc. Adolfo Suárez va constituir el primer govern democràtic d'Espanya després de la Guerra Civil. Va redactar una Constitució per establir les bases del nou estat democràtic. A Catalunya van guanyar les esquerres i els socialistes, encapçalada per Joan Reventós amb un 28,4% dels vots, en segon lloc el PSUC i l'UCD i el PDC en tercer lloc. La Constitució del 1978. Les Corts elegides el 15 de juny del 1977 van iniciar l'elaboració d'una Constitució democràtica amb una potència formada per diputats de tots els partits que tenien representació a les Corts. Van adoptar un caràcter progressista amb ambigüitats respecte al que fa a la legislació. Va iniciar una política de consens per tal de resoldre qüestions negociant i acordant entre les forces polítiques. Es definia com a monarquia parlamentària. La corona tenia les funcions representatives i l'exèrcit quedà sotmès al poder civil. S'aboleix la pena de mort, reflectint el caràcter no confessional de l'Estat. Sorgeixen els principis rectors de la política social i econòmica, es reconeix la llibertat de mercat, alhora s'amplia la Declaració de Drets Fonamentals, llibertats civils i polítiques i el dret d'autonomia. La recuperació de l'autonomia, el restabliment de la Generalitat de Catalunya. L'Assemblea de Parlamentaris Catalans demanava la restauració de la Generalitat, el retorn del seu president, el restabliment de l'Estatut i la constitució d'un govern provisional de Catalunya. Van haver-hi mobilitzacions populars al voltant de la campanya Volem l'Estatut, l'11 de setembre del 1976 a Sant Boi de Llobregat i l'11 de setembre del 1977 a Barcelona. Llavors, el president Suárez va voler prendre la iniciativa i va negociar directament amb Tarradellas el restabliment de la Generalitat provisional i el seu retorn com a president després de 30 anys d'exili. L'Estatut d'Autonomia de Sau. L'Assemblea de Parlamentaris Catalans va impulsar l'elaboració de l'Estatut d'Autonomia i va nomenar una comissió de 20 diputats que va redactar un projecte d'estatut. El projecte, anomenat Estatut de Sau pel lloc on es van realitzar les reunions, va ser aprovat per l'Assemblea de Parlamentaris el 16 de desembre de 1978. L'Estatut va ser sancionat per les Corts, però a Catalunya es va celebrar el referèndum que va triomfar. L'Estatut reconeixia Catalunya com una nacionalitat, amb el català com a llengua pròpia. La Generalitat estava formada per un Parlament, un President i un Consell Executiu. Pel que fa al poder judicial, quedava en mans del Tribunal Superior de Justícia. A la Generalitat també se li atorgava competències legislatives i executives, la creació d'una policia nacional i el seu finançament es va basar a partir de les transferències de l'Estat i recursos propis. L'Estat de les Autonomies. El procés de construcció de l'Estat de les Autonomies es va iniciar a partir del moment en què la Constitució va regular la possibilitat que totes les nacionalitats que ho desitgessin es convertissin en comunitats autònomes, regides per un estat d'autonomia amb un Parlament autònom, elegit per sufragi universal i amb un govern propi. Establia dos procediments d'accés a l'autonomia, un de lent i un altre de més ràpid, amb el qual podien accedir directament les nacionalitats històriques si complien unes condicions determinades i la decisió era aprovada per un referèndum. Crisi econòmica i obstacles a la democràcia. Un context de crisi econòmica internacional. La transició va coincidir amb l'inici d'una crisi econòmica internacional arran d'una gran pujada del preu del petroli. Als problemes econòmics s'hi van afegir la incertesa política i el retard d'adopció de mesures contra la crisi. Hi va haver una disminució de les exportacions,
una retallada de les inversions estrangeres, una caiguda dels ingressos per turisme i retorn dels emigrants a Europa. La crisi energètica va derivar en una profunda crisi industrial i, en conseqüència, l'atur va augmentar en un ritme anual molt elevat. La renda per càpita va disminuir i es va produir un procés d'inflació. El pacte de la Moncloa. Per fer front a la crisi econòmica era imprescindible una entesa entre el govern i els partits de l'oposició. L'octubre del 1977, les principals forces polítiques van signar el Pacte de la Moncloa, que contenia un seguit d'acords per a la millora de l'economia i un programa d'actuació política. Els seus objectius principals eren la reducció de la inflació, la posada en pràctica d'un conjunt de reformes per repartir d'una manera equitativa els costos de la crisi, la racionalització del consum d'energies, etc. Hi va haver una reforma fiscal i una reforma de la seguretat social. A més, va entrar en vigor l'impost extraordinari sobre el patrimoni, l'IRPF. Els obstacles de la democràcia. Alguns sectors promovien la violència per tal de frenar la democràcia. Les principals amenaces provenien de l'involucionisme, el colpisme militar i el terrorisme. Les forces de l'extrema dreta van estimular un cop d'estat militar que forcés el progrés polític. Organitzaren grups violents que van arribar a la formació d'agrupacions de pistolers com els Guerrilleros de Cristo Rei i la AAA. Unes de les seves accions més violentes van ser, com per exemple, l'assassinat de 5 advocats laboristes vinculats al PCE i a les COS, a Madrid, el 1977. El terrorisme d'extrema esquerra també va incrementar les seves actuacions. En aquells anys van aparèixer els Grapo, Grupos Revolucionarios Antifascistas 1 de Octubre, i el FRAP, Frente Revolucionario Antifascista y Patriótico. L'activitat terrorista principal provenia d'ETA, que anava en contra de la Constitució del 1978, perquè aquesta no reconeixia el dret d'autodeterminació. Així, l'organització terrorista va emprendre una campanya d'atemptats, com per exemple el del magatzem Hipercor de Barcelona, el 1987, que va causar 21 morts i 45 ferits. Pel que fa a Catalunya, es va crear l'organització independentista Terra Lliure. La consolidació democràtica, 1978-1982, el segon govern de la UCD. Una vegada aprovada la Constitució, Suárez va dissoldre les Corts i es van convocar eleccions legislatives pel març del 1979, que van donar resultats molt similars a les del 1977. El triomf va ser novament per la UCD, presidida per Adolfo Suárez, seguida pel PSOE i a molta distància del PCE. A Catalunya, les forces d'esquerra, PSC i PSUC, van tornar a ser majoritàries. La UCD va formar un nou govern, presidit també per Suárez, i amb minoria parlamentària, que va continuar l'activitat reformista, amb lleis com l'Estatut dels Treballadors del 1980. Als problemes interns s'hi va afegir el seu fracàs relatiu en les primeres eleccions municipals democràtiques, a partir de les quals es van construir nombrosos ajuntaments d'esquerres, sobretot a les ciutats més importants. La crisi de la UCD, la difícil situació econòmica i les accions desestabilitzadores d'ETA van produir una debilitat extrema del govern. Al maig de 1980, el PSOE va presentar a les Corts una moció de censura que l'oposició va perdre per un marge molt escàs. Des d'aquell moment, l'activitat governamental es va paralitzar. Davant el fraccionament de la UCD, Adolfo Suárez va dimitir de la presidència del govern i del partit el 29 de gener de 1981. El cop d'estat del 23F. El 23 de febrer del 1981
Mentre en el Congrés dels Diputats s'estava realitzant la votació d'investidura de Leopoldo Calvo Sotelo com a successor de Suárez a la presidència del govern, un grup de guàrdies civils comandat pel tinent coronel Antonio Tejero va entrar al Congrés, va interrompre la votació per la força i va retenir tots els diputats i el govern sencer. Paral·lelament, el capità general Jaime Milans del Boix va declarar l'estat de guerra a València i va treure les tropes al carrer per imposar un canvi de rumb en la política espanyola. Els objectius dels colpistes eren confusos i segurament no coincidents, però tots compartien la intenció de paralitzar el procés democràtic i d'atorgar a l'exèrcit en un paper rellevant en el govern. El 27 de febrer, un seguit de manifestacions multitudinàries en defensa de la democràcia va recórrer els carrers de les ciutats espanyoles. El declivi de la UCD. 2 dies després de l'intent de cop d'estat, Calvo Sotelo va ser investit nou cap de govern. Pràcticament la seva política no es va diferenciar de la de Suárez. El govern va signar amb les organitzacions empresarials i sindicals l'Acord Nacional d'Ocupació per contribuir des del món laboral a l'estabilitat democràtica després de l'intent colpista. Pel que fa a l'ingrés d'Espanya a l'OTAN, va ser efectiva el 30 de maig del 1982. Adolfo Suárez es va crear el seu propi partit, CDS, Centro Democrático y Social. Finalment, el 1982, es celebraren unes noves eleccions que van donar la victòria al PSOE, la qual cosa posava fi a la transició. Els governs de la democràcia 1982-2008. L'etapa del govern socialista 1982-1996. A les eleccions d'octubre del 1982, el PSOE va obtenir la majoria absoluta. El seu líder, Felipe González, va ser elegit president del govern i va mantenir el seu poder durant 4 legislatures. El 1982, amb un cens de 26,8 milions de votants i amb una participació del 80%, el PSOE va obtenir 10 milions de vots i Alianza Popular la meitat. Per darrere es van situar Convergència i Unió, la UCD i el Partido Comunista d'Espanya. La situació va canviar el 1993, quan el PSOE va haver de cercar el suport en partits nacionalistes per poder governar. A Catalunya, el Partit dels Socialistes va obtenir el triomf, que entrà en crisi degut a les divergències i escissions internes, i el CiU es posicionà en segon lloc. El procés reformista. El canvi socialista es va concretar en un ampli programa de reformes. En elles, lluitar contra la crisi econòmica, racionalitzar les administracions públiques i avançar cap a un estat del benestar. Per reactivar l'economia es van prendre mesures per garantir l'estabilitat financera, reduir la inflació i estimular la inversió privada. L'ingrés de la CEE va permetre el sanejament financer, però el tancament d'empreses i l'augment d'atur van provocar conflictes laborals importants en el sector metal·lúrgic i en el de les drassanes, com per exemple les de Galícia. Van estar acompanyades de reformes socials, de les quals cal destacar la despenalització de certs supòsits de l'avortament, la reforma educativa amb educació gratuïta fins als 14 anys i que prolongava l'escolarització obligatòria i gratuïta fins als 16. L'any 1983, el Tribunal Constitucional va declarar inconstitucionals 14 articles. Un d'ells, l'aprovació d'una nova llei del procés autonòmic. Pel que fa a la política internacional, el 12 de juny de 1985 es va signar el Tractat d'Adhesió a la CEE i es va fer un referèndum per ratificar l'ingrés d'Espanya a l'OTAN, que va resultar favorable. A l'hora de fer front al colpisme, el govern va reformar l'exèrcit, reduint-ne la plantilla, modernitzant-lo les estructures i subordinant-lo al poder civil. Davant el problema terrorista d'ETA es va signar el Pacte de Ajuria-Enea el 1988, que unia totes les forces polítiques democràtiques contra la violència. El desgast del govern. Les reformes econòmiques havien afectat les relacions entre sindicats i el govern.
ja que els esforços per la reconversió econòmica havien estat carregats sobretot pels treballadors. Com a resultat, hi va haver una vaga general el 14 de desembre del 1988. Entre 1990 i 1995, el govern va respondre amb una sèrie de mesures socials i laborals. Es va universalitzar l'assistència sanitària gratuïta. Es va enfortir el sistema de protecció contra la desocupació. Es va consolidar i garantir el sistema públic de pensions mitjançant el Pacte de Toledo i en contra del terrorisme va sorgir l'anomenada Guerra Bruta, els grupos antiterroristes de la liberació. L'erosió del govern socialista es va incrementar a partir del 1992 amb l'arribada d'una nova recessió econòmica d'abast mundial. Els governs del Partido Popular. Al març del 1996, les eleccions van ser guanyades pel Partido Popular. José María Aznar va ser elegit president del govern, però en no tenir majoria absoluta va haver de cercar el suport de les formacions nacionalistes CiU, PNV i Coalición Canaria. A Catalunya la victòria va ser pel PSC, seguit per CiU i el PP. La legislatura en minoria. El govern d'Aznar va tenir l'orientació centrista. Va fixar la política econòmica com a tasca prioritària. Alhora va mantenir una política social que assegurés l'estat del benestar i va privatitzar les empreses públiques per recaptar els ingressos per equilibrar els pressupostos de l'Estat. El govern per majoria. L'any 2000, les eleccions legislatives van adjudicar al PP la majoria absoluta del Parlament. A Catalunya, el PP va augmentar el nombre d'escons, però es va mantenir en tercer lloc. Aquest va elaborar un seguit de lleis noves. La llei d'estrangeria, la llei orgànica d'universitats, la llei orgànica de qualitat d'ensenyament i la llei de partits. També va fer front a qüestions que van provocar una gran tensió social, com per exemple el Pla Hidrològic Nacional o l'enfonsament del petrolier Prestige. També afrontar una vaga deguda a la reforma del subsidi d'atur, on aquesta va ser retirada. Però el fet més polèmic va ser el suport del govern espanyol a la invasió de l'Iraq per una força multinacional encapçalada pels Estats Units, manifestacions contràries a la guerra. Per les eleccions del 2004, el PP va designar Mariano Rajoy com a candidat a la presidència, però l'11 de març, 3 dies abans de la data electoral, l'esclat de 10 bombes a les rodalies de l'estació d'Atocha a Madrid, que van causar quasi 200 morts i més de 1.000 ferits, va alterar dramàticament la campanya electoral. En un primer moment, el govern va atribuir l'atemptat a ETA, quan moltes pistes deien que havia sigut l'organització islàmica Al-Qaeda. Gran part de l'opinió pública va desconfiar de les explicacions del govern. Els socialistes novament al poder. Les eleccions es van celebrar el 14 de març del 2004 i les previsions que asseguraven una nova victòria del PP no es van complir. El PSOE presentava com a candidat José Luis Rodríguez Zapatero. Va aconseguir un nombre més gran de vots. La primera mesura va estar retirar immediatament les tropes espanyoles de l'Iraq, l'abril del 2004. També va promulgar noves lleis com la llei orgànica per la igualtat efectiva entre dones i homes i la llei de dependència. Va agilitar els tràmits del divorci, la regularització d'immigrants i va permetre el matrimoni entre dues persones del mateix sexe. Per últim, va renovar alguns estatuts d'autonomia, dels quals podem destacar Catalunya, Comunitat Valenciana i Andalusia, amb l'objectiu d'incrementar l'autogovern. La Catalunya autònoma. Alguns dels obstacles en la tasca dels governs van estar el finançament autonòmic, la superposició d'òrgans competents i la identificació practicada per CiU entre partit i govern durant els anys dels seus mandats, conjuntament amb el presidencialisme exercit per Pujol. Pujol va voler pactar amb Suárez per aconseguir una gran autonomia per Catalunya, però la llei orgànica del procés autonòmic de 1982 va retallar les aspiracions de més autogovern. Aquest fet va provocar una radicalització del discurs nacionalista de CiU. Pujol
va aconseguir una clara majoria absoluta a les eleccions autonòmiques de 1984. La tasca del govern català es va dirigir a consolidar les institucions amb lleis sobre l'organització del govern, la funció pública, de la policia autonòmica, creant els Mossos d'Esquadra, etc., i impulsar matèries bàsiques com l'ensenyament i la sanitat. Calia recuperar la llengua i la cultura que la dictadura havia intentat aniquilar. Així doncs, es va crear la Llei de Normalització Lingüística l'any 1983. Aquesta havia de servir per promocionar el català en l'ensenyament, premsa, emissores de ràdio, tele. Amb això es van crear 3 canals de televisió, TV3, Canal 33 i 324, i diverses emissores de ràdio. També es va aprovar la Llei d'Ordenació del Territori l'any 1987, que dividia Catalunya en 41 comarques i preveia la creació de consells comarcals. La millora d'infraestructures i de serveis públics va posar sobre la taula el tema de finançament autonòmic. Tot i això, els recursos econòmics de la Generalitat eren insuficients per atendre els serveis bàsics de la població. El 2003 es va constituir el primer govern d'esquerres a Catalunya, fruit de l'acord entre el PSC, ERC i Iniciativa per Catalunya, escollint el socialista Pasqual Maragall com a president de la Generalitat, que acordà al capdavant d'un govern tripartit el Pacte del Tinell. El projecte d'aquest nou govern va ser l'elaboració d'un nou estatut que reconegués el caràcter nacional de Catalunya, ampliés la qualitat de les competències de la Generalitat, millorés l'autonomia tributària i proclamés uns drets i deures dels ciutadans. El text estatutari va ser aprovat pel Parlament de Catalunya el 2 de setembre del 2005, amb el vot favorable de tots els partits catalans, llevat del PP. La discussió al Congrés dels Diputats va ser llarga i dificultosa, malgrat que el PSOE s'havia compromès a donar-li suport, i va anar acompanyada d'una forta campanya anticatalana en els mitjans de comunicació afins al PP. Finalment, i després que el text patís una notable retallada, va ser aprovat al març del 2006. Tot i que el PP i ERC demanessin el vot negatiu per raons completament oposades, el referèndum del 18 de juny del 2006 va ratificar l'Estatut amb el 73,9% de vots favorables, però amb una elevada abstenció. El PP va interposar davant el Tribunal Constitucional un recurs d'inconstitucionalitat contra l'Estatut. El vot negatiu d'ERC va forçar Maragall a remodelar el govern, que va quedar constituït només pel PSC i ICB, i va convocar eleccions anticipades tot anunciant la seva renúncia a presentar-se, i José Montilla va ser designat nou candidat del PSC a la presidència de la Generalitat. A les eleccions del novembre del 2006, CiU va ser la guanyadora, amb un 31% dels vots, però la unió dels partits coalitzats, PSC, ERC i ICB, va permetre reproduir la fórmula del govern tripartit. L'any 2010, CiU va recuperar el govern a la mà d'Artur Mas. Desenvolupament econòmic i canvis socials. Espanya ha viscut 4 fases econòmiques des de la recuperació democràtica. La fase de creixement, entre 1986 i 1991. Després del procés de reconversió industrial i de sanejament del sector bancari que va dur a terme el PSOE, l'economia espanyola va tenir una fase expansiva amb una reactivació important de la inversió, un augment del PIB i una disminució sensible de la taxa d'atur. La fase de recessió, entre 1992 i 1997. La fase de creixement es va acabar a partir del final del 1992, principalment a causa de les dificultats de l'economia europea provocada per l'enfonsament de l'URSS, la unificació d'Alemanya i la recessió econòmica als Estats Units. El cicle recessiu va comportar la reducció de la taxa d'increment del PIB i l'augment de la inflació i la taxa d'atur, que va assolir la xifra d'1 milió de persones al 1994. La fase de creixement, 1998-2008.
Els governs del PP i el primer govern de Rodríguez Zapatero va coincidir amb una etapa de recuperació mundial de l'economia, afavorida per l'entrada de l'economia de l'euro. A més, la baixada dels tipus d'interès va fomentar la inversió i el consum, i es van crear 2 milions de llocs de treball. A la fase final, l'aspecte més negatiu va ser l'enorme puja del preu dels productes energètics, només frenada amb l'inici de la crisi financera internacional el 2008. El creixement demogràfic es va estancar als anys 80 amb la caiguda de la natalitat, però els darrers anys s'ha viscut una onada d'immigració procedents d'altres països que plantegen nous reptes polítics i socials, doncs avancem cap a una societat multicultural. La desigual distribució territorial de la població va tendir a reduir-se. Catalunya continua sent el principal centre econòmic d'Espanya. Espanya pateix un dèficit tecnològic i d'infraestructures que resta competitivitat a l'economia, lligat en part al gran pes de les petites i mitjanes empreses. El sector serveis ha crescut amb un gran pes de noves activitats, assessorament, publicitat, etc. Les reformes en el sector públic i el sistema fiscal, encertades des dels anys 70, van permetre augmentar les prestacions socials públiques: sanitat, educació, accés a l'habitatge, subsidi d'atur, pensions, etc. I van apropar els índexs econòmics espanyols als altres països europeus. La integració a la Unió Europea el 1986 va ser un fet decisiu per la dinamització de l'economia. Major presència de multinacionals, augment d'exportacions, participació en la política comunitària de cohesió social i economia. Els reptes comuns a totes les societats desenvolupades no són aliens a l'economia i les societats espanyola i catalana. Globalització, deteriorament del medi ambient, exclusió social, etc. La Constitució i les lleis posteriors van donar pas a una transformació del teixit social i la consolidació dels valors democràtics. Lleis com les del divorci o l'avortament han comportat canvis en els costums privats. A més, la incorporació massiva de les dones al món públic i laboral ha canviat el seu paper social individual. La igualtat és encara més legal que real. El sistema educatiu espanyol ha tingut diferents modificacions com a resultat de les reformes educatives implantades per cadascun dels governs de la democràcia. La reforma més rellevant ha estat l'extensió de l'escolarització obligatòria fins als 16 anys en una via única, ESO, una mesura que ha significat no només un esforç econòmic important, sinó també la incorporació al sistema educatiu de grups o sectors que abans no estaven escolaritzats. En aquests anys s'ha aconseguit la plena escolarització, la pràctica desaparició de l'analfabetisme i un accés més nombrós d'alumnes a la universitat. D'altra banda, l'estructura de l'Estat s'ha laïcitzat, un fet que, de vegades, comporta relacions tenses amb la jerarquia de l'Església Catòlica, tant pel que fa al seu finançament amb recursos públics com per la promulgació de lleis contràries a la doctrina catòlica, com el divorci, l'avortament, matrimonis homosexuals. Paral·lelament, la societat espanyola ha passat un procés clar de secularització, perquè molts actes socials importants, com casaments, naixements, enterraments, etc., han anat produint-se cada vegada més al marge de l'Església i han esdevingut només actes civils. L'any 1970 es declaraven no creients el 2% de la població espanyola, mentre que l'any 2008 ho va fer el 26%.